Per tal de presentar la documentació necessària per a les subvencions a entitats i a persones físiques és necessari que s'empleni el PDF editable que trobareu a la seu electrònica. Començarem emplenant les dades del PDF editable. En primer lloc, les de l'activitat subvencionada i, en segon lloc, les dades del beneficiari, ja sigui una persona física com una entitat. A l'annex A, les dades de la persona beneficiària s'emplenaran automàticament i al punt número 2 haurem de fer una descripció detallada de les activitats realitzades pels participants que ens ajudin a entendre què s'hi ha fet. Posteriorment haurem de definir quins han estat els resultats que s'han obtingut i si hi ha hagut algun tipus d'entrebanc a destacar a la petició. Finalment, hi posarem les conclusions amb una valoració de l'activitat, com també les propostes de millora o tot allò que sigui rellevant en esta secció. El següent apartat és l'annex B, on hi posarem la relació de les despeses. Les despeses han d'estar relacionades directament amb l'objecte de subvenció, per tant, el concepte de la factura ha d'especificar clarament a què fa referència. Recordem que l'imputat de la factura fa referència a l'import de la factura que s'imputa a la subvenció, que per exemple pot ser del 50% o del 100%. En el cas que sigui del 100%, la columna de l'import de la factura i l'import imputat coincidiran. En este punt no demanem l'IVA. Recordem també que l'import imputat ha de ser igual o superior a l'import justificat d'acord amb la resolució d'atorgament. Per exemple, si la resolució és de 1.000 euros, l'import imputat ha de ser com a mínim de 1.000 euros. A l'annex C s'han d'especificar altres ingressos que s'hagin rebut pel mateix concepte. Al següent annex, el D, hi ha la declaració de responsabilitat amb les obligacions tributàries i amb la seguretat social. Juntament amb l'expedient de justificació s'ha d'aportar altra documentació, com les factures acreditatives de la despesa que s'han emplenat a l'annex C, els justificants de pagaments de les empreses i també la publicitat efectuada. Per a finalitzar correctament l'aportació de la documentació cal realitzar una signatura electrònica.